Benvingudes, benvingudes a la conferència Dixit d'avui, titulada Resiliència en la intervenció social. Però primer de tot, deixeu-me presentar els guanyadors del concurs de relats, Maria Casadevall, en la seva 9a edició. Pels qui no ho sabeu, no heu vingut a anteriors edicions, a Dixit organitzem una sèrie de conferències, un cicle de conferències durant l'any i també amb un grup format pel Col·legi de Treball Social de Girona, pel Dixit, el Departament de Drets Socials i Inclusió, per l'Ajuntament de Girona també, també per algun amant de la literatura i guanyador d'anteriors edicions, organitzem el concurs de relats Maria Casadevall, que enguany arriba a la seva 9a edició. I el dediquem a un tema concret. I aquest any l'hem dedicat al tema de la resiliència. Han arribat uns quants relats, en concret han arribat 5 relats, i ens agradaria presentar els 2 relats, al finalista i al guanyador. I per això també els hem convidat a que estiguin amb nosaltres durant aquest event, durant aquest acte de lliurament dels premis. Bé, mira, presento directament el relat finalista, primer. El relat finalista és el relat titulat Un instant de resplendor, que el seu autor, ara us ho presento aquí, és en Raúl Gil Montero, perdó. És un relat del tot poètic, un relat que ens parla de la resiliència des d'un punt de vista força original, perquè ha construït un relat molt ben armat, molt ben escrit, però posant de manifest que la comunitat també pot ser un agent resilient i superar adversitats i fins i tot aprofitar aquestes situacions totalment adverses per sortir, diguem-ne, enfortits. Tenim aquí a Raúl Gil i ens agradaria preguntar-li per què va escriure el relat, quina va ser la seva motivació a l'hora d'escriure aquest relat. Així que, si ets tan amable, Raúl, ens podries comentar què te va inspirar per escriure el relat i donar-te, per descomptat, l'enhorabona. Bé, bona tarda, Lluís. M'escolteu bé? Sí, perfectament. Sí. D'acord. Primer de tot volia agrair tant al Dixit Girona com a la Fundació Campus Arnau per l'oportunitat de participar en aquesta conferència i per organitzar el concurs de relats. Crec que és una bona eina per difondre i per donar possibilitats de conèixer oportunitats i reptes dins dels serveis socials. I sobre el que preguntaves, el que em va motivar a escriure aquest relat era sobretot d'intentar donar-li aquest aspecte de resiliència social post-Covid, intentant entendre com part de les estructures, part dels equips i part dels recursos que es van utilitzar per fer front a la pandèmia es poden utilitzar i es poden reaprofitar per donar-li un altre sentit i per ser més resilients. En aquest cas, en el relat jo l'emmarcava en una residència en què en aquest escenari postpandèmia la resiliència no era tant sanitària sinó que era sobretot mediambiental, tant per la part de sequera com per la part d'inundacions o d'efectes climàtics adversos que poden haver-hi. Per tant, aquesta perspectiva de donar-li una altra volta a la resiliència em sembla molt interessant per vestir-ho en un relat. Un punt de vista molt, molt original. No sé si em permet fer una mica de spoiler.
Llegiré mira, llegiré la última frase, però no revelo tot l'argument i tota la història que aquí s'explica, eh? Però la última frase del teu relat m'ha agradat molt i diu, no, és una pregunta que invita a la reflexió i diu, no veieu en les fulles que ballen al ritme del vent els records de les nostres vides? Bueno, jo us animo a llegir el relat i dir doncs que en breu el publicarem a la web de Campus Arnau d'Escala com la resta de relats que han hagut al llarg d'aquestes 9 edicions. Raül, enhorabona, ens ha agradat molt el teu relat. Moltíssimes gràcies Gràcies a vosaltres. I bé, doncs ara anuncio el relat guanyador. El relat guanyador porta per títol Un doble camí. És de la Berta Conesa, amb 20, i ella ens ha escrit un relat, com diguem que a dues veus, per posar de manifest també que la resiliència pot aparèixer, o els processos resilients es poden desenvolupar doncs, de manera o bé inesperada o fruit d'un procés al llarg de la teva vida. Per tant, aporta també una manera un punt de vista força original i jo diria que força realista. Està escrit amb un llenguatge superdirecte, superconcís, eh, també amb algunes llicències literàries, però amb un missatge molt clar que fa que el relat sigui molt efectiu a l'hora de transmetre les idees. Bé, enhorabona, Berta, que també la tenim aquí amb nosaltres, i te farem la mateixa pregunta que a en Raül. Què te va inspirar per fer aquest relat? Hola, bona tarda, moltes gràcies primer de tot. I bé, el que em va inspirar van ser diverses coses. Per un costat, certa experiència personal meva, que he tocat aquests temes de prop per experiència meva, i l'altra, tal com tu molt bé has dit, volia demostrar aquests dos processos, no? I que n'hi ha molts, més de dos o tres, i volia mostrar una realitat on apareixen dos processos, un, com tu molt bé has dit, treballat al llarg de la vida, i l'altre que ha estat per alguna cosa solventada doncs ja amb altres mecanismes. I també una altra cosa també que volia significar és també com dintre l'àmbit dels professionals socials també ha pogut haver-hi aquests processos que també poden enriquir, en certa manera, a vegades, doncs, la seva intervenció per les experiències pròpies. Molt bé, molt bé. Doncs ho has fet molt bé. Així que Gràcies. te donem l'enhorabona i digitalment entreguem aquest val, igual que al Raül, perquè el bescanvis per material literari, diguem així en general. Bon material. Molt bé, moltes gràcies. Perfecte. Doncs bé, ara sí, ara ja podem donar pas a la conferència. Només recordar-vos també a nivell tècnic que podeu escriure les vostres preguntes en el xat i quasi al final, cap al final de la conferència, doncs el ponent intentarà respondre a les vostres preguntes. Per abordar el tema de la resiliència en l'àmbit de la intervenció social, doncs hem convidat en Toni Bardera. Toni Bardera és un expert en programació neurolingüística, però és un gran formador, un educador i un gran formador de professionals de l'àmbit social, sociosanitari. Ha fet nombrosos cursos tant pel departament i per la formació, pel pla de formació de professionals, com per altres àmbits
també més locals, més a nivell de la Diputació de Girona i més enllà, que us podria explicar ell. També destacar d'en Toni Bardera les seves publicacions, que des de Dixit recomanem la seva lectura. Dono pas a Antoni, recordo això de les preguntes a través del xat i intentarem respondre. També, si pot ser, donarem l'opció a que les persones que vulguin intervenir al final, per clarificar alguna dels punts de les preguntes, ho puguin fer o puguin matitzar la seva pregunta, la seva intervenció. Benvingut, Toni, i endavant. Molt bona tarda. Se'm sent Perfectament, perfectament i se'm veu també? meravellosament. Gràcies, Lluís. Gràcies. Doncs bé, tal i com ha dit en Lluís, com que hi haurà l'opció, qui vulgui, de fer intervencions, en cas de que consideri que pel xat no ha quedat prou aclarit la pregunta que han fet, jo ara faré una exposició d'uns 40 minuts aproximadament. Després hi haurà un moment que farem l'aturada per donar aquestes entrades, les entrades a les preguntes que puguin haver-hi, i després faríem una segona part de digestió, de recull de tot el que hagi anat apareguent posteriorment. Abans d'entrar en processos de resiliència, crec que és imprescindible dedicar 6-7 minuts, no pas gaires més, a aclarir que per elaborar processos de resiliència en un mateix i en un altre és imprescindible poder desenvolupar el que s'anomena un caràcter resistent. Aclareixo aquesta qüestió. Definim primer el que s'hi entén per procés de resiliència. Una definició molt i molt simple. És un procés de reconstrucció interna després d'una situació traumàtica. Ja està dit. Punt. Per tant, vol dir que en tot procés de resiliència hi ha hagut patiment, hi ha hagut dolor, hi ha hagut cert enfonsament, podríem dir així, perquè si hi ha hagut trauma, vol dir que hi ha hagut una ferida interna, i si hi ha un procés de reconstrucció, vol dir que la persona es converteix en una versió millorada d'ella mateixa. Això també és molt important. No tot el procés de reconstrucció es pot considerar resilient. Perquè sigui resilient ha d'haver-hi un procés, com dèiem, de millora personal on un es converteix en una versió més sàvia, més completa, més madura del que havia estat ella mateixa abans d'aquesta situació traumàtica, abans d'aquesta situació d'enfonsament que hi hagi hagut. I com deia al principi, abans d'entrar a fons en aquests processos de resiliència que ara he acabat de definir, és molt important aclarir que no pot haver-hi procés de resiliència si no s'ha desenvolupat abans el caràcter resistent, sigui abans de la situació traumàtica o posteriorment a la situació traumàtica i, per tant, en el procés de reconstrucció. Què és el caràcter resistent? Allò que em permet afrontar la dificultat de manera òptima. Aquest caràcter resistent, quan es manifesta en processos de reconstrucció personal, és el que facilita aquesta versió millorada de mi mateixa. El caràcter resistent, imprescindible, per tant, en tot procés de resiliència, es fonamenta en 3 eixos, que es poden reduir tots 3 en una sola paraula. El primer eix seria el del compromís. La persona resistent que ha de fer un procés de resiliència li ha de quedar molt clar que el protagonista, el responsable
del procés resilient és ell. Probablement amb necessitat d'ajuda, probablement amb necessitat de recursos especials, però qui ho ha de fer-ho és ell. Per fer una referència, en el relat literari que us ha presentat fa un moment la Berta, hi ha una idea recurrent que va insistint-hi de manera fent un petit joc de paraules en el qual diu que no es tracta tant de que el món estigui preparat per mi, sinó que jo m'haig de preparar per aquest món, entenent amb aquestes noves circumstàncies que ara en trobaré. Una vegada aclarit aquest eix de que el responsable, el protagonista del canvi soc jo, el segon eix seria el del control. És a dir, la persona que ha de fer un procés de resiliència ha de desenvolupar la capacitat de discerniment per poder distingir les coses que controla i les coses que no controla. Per què és important aquest punt? Perquè si no és molt fàcil caure en processos de pensament màgic on si vull poc, si m'ho proposo me'n sortiré, només cal que cregui en mi mateix i així s'anul·len tots els límits possibles. Aquest tipus de pensament, que pot arribar a ser molt estimulant a curt termini, a llarg termini, a la llarga, el que pot acabar generant són frustracions, perquè realment sí que tinc límits i sí que hi ha coses que no puc aconseguir si no estan en el meu abast o no reuneixo les condicions. Per tant, la persona que fa un procés de resiliència, gràcies a aquest eix del caràcter resistent, optimitza l'energia, poca o molta de la que disposa, perquè dedica la màxima inversió possible a totes les coses que pot controlar i, en canvi, no malbarata energia en coses que no depenen d'ell. És a dir, una de les preguntes que hem rebut prèviament a l'acte per part d'una professional que deia com ho puc fer perquè la societat entengui que hi haurà persones que mai podran ajustar-se al que es considera una persona normal. Com fer des de la meva feina que la societat es conscienciï de que hi ha persones que mai s'ajustaran als estàndards? Doncs bé, des del punt de vista de la resistència, és una mala pregunta, està mal enfocada. Jo no tinc la capacitat de convèncer ni a la societat ni a ningú que no es vulgui deixar convèncer. En tot cas, jo puc tenir capacitat de suggerir, jo puc tenir capacitat d'aportar. Aplicat en els professionals, perquè la intenció de la conferència és que això, aquestes eines, aquests recursos, aquests enfocs es puguin enfocar tant de cares a l'usuari com centrats, dirigits cap a una mateixa. Jo com a professional tinc la capacitat de suggerir, proposar, mostrar, convidar, apuntar. I realment, certament, si jo no faig aquest paper, l'altre probablement no farà el canvi. Ara, certament, si l'altre no vol fer el canvi, no ho farà. Per tant, si ja amb un individu és difícil que faci un canvi que no està disposat a fer o no vol fer, ara imaginem-nos proposar-nos convèncer amb una societat, com demanava aquesta intervenció prèvia en aquesta conferència, imaginem-nos voler convèncer una societat amorfa que està formada per tothom que no estigui sensibilitzat en aquest tema, això és un procés impossible. Aleshores, tenir clar aquesta capacitat de discernir el que controlo del que no controlo, no tan sols em permetrà optimitzar la poca o molta energia de la que disposi, com a professional o com a persona atesa per als serveis socials, sinó que, a més, m'evitarà caure tant
amb el pensament màgic que he mencionat abans, que es pot definir de manera més tècnica com amb fal·làcies de control omnipotent, considerar que tot ho puc si m'ho proposo, i també m'evitarà caure amb fal·làcies de control impotent, que seria just el contrari. Just el contrari. No hi ha res a fer, el meu paper no serveix de res, per més que expliqui, doncs ja veig que serà perdre el temps. Bé, si realment no ho intento, no ho sé. Si l'altre s'agafarà en el meu suggeriment, a la meva proposta, en el camí que jo li pugui presentar. L'últim eix d'aquests tres, del caràcter resistent imprescindible per tot procés de resiliència, doncs seria el repte. El repte està molt connectat amb aquest primer eix que hem dit del compromís, de que sóc jo, el que sóc el protagonista de la meva vida. En aquest últim eix del repte es tracta de que, com a professional, jo mateixa o de cara a la persona atesa, procurar suggerir, com deia abans, o qualsevol verb dels que he dit abans, que aquella dificultat, aquell trauma, aquella situació molt i molt crítica, me la puc prendre com un càstig, me la puc prendre com una maledicció o me la puc prendre, des del punt de vista resistent, com un repte. I qui diu repte diu desafiament, o qui diu desafiament diu oportunitat. I per què està molt connectat amb l'eix del compromís? Perquè en processos de resiliència i de resistència no és que aquella situació sigui un repte, sinó que sóc jo que la trobo, sóc jo que l'hi veig. Per tant, no és un repte que es pugui definir de manera objectiva, sinó que és el subjecte que li sap trobar. Per això es connecta, fent un cercle virtuós, aquest eix del compromís amb l'eix del repte. I com a professional, en els processos d'acompanyament, és important no afirmar que la situació de l'altre és un repte, és una oportunitat, sinó que més aviat podria veure's com un repte, com una oportunitat, deixar-hi caure el que tinc al davant, com ho veus, què et sembla, això es podria enfocar com una ocasió de canvi, potser convenient, i a veure com respira l'altre. És molt important parlar d'aquesta responsabilitat subjectiva, perquè en realitat s'ajusta a la realitat. S'ajusta a la realitat. Aquests tres eixos poden trobar-se amb obstacles doncs, que impedeixen el procés de resiliència. El principal obstacle seria el victimisme, que a diferència del que moltes persones es pensen, i m'hi trobo sovint fent cursos, conferències, preguntant la diferència entre víctima i victimista, persones que afirmen que el victimista se sent víctima d'una situació irreal, és a dir, se sent víctima sense ser-ho. Això no s'ajusta a la realitat sempre, perquè jo puc ser un victimista i, malgrat tot, soc víctima d'una injustícia o víctima d'una situació profundament traumàtica. Aleshores, en què consisteix el victimisme? Que independentment de si l'obstacle, la injustícia és real o no és real, o si és d'un grau extrem o mínim, independentment d'això, el victimista sent que no pot fer res per canviar la seva situació, ni per millorar-la, ni, com a mínim, estar una mica menys malament. Aquesta és la clau del victimisme. Sentir que no puc fer res per canviar. És a dir, el que he mencionat abans, fal·làcies de control impotent. El victimisme
seria un exemple de fal·làcia de control impotent. Aquest victimisme habitualment acostuma a anar acompanyat d'un altre obstacle que seria el pessimisme, que és la pitjor de les visions possibles. I aquí voldria afegir que en el caràcter resistent i en els processos de resiliència, de reconstrucció, el pensament negatiu no té per què ser un problema. Sempre que el pensament negatiu sigui productiu. Sempre que el pensament negatiu sigui ajustat, moderat, equilibrat, realista. Perquè en el fons el realisme ja està impregnat de cert grau de negativisme. I insisteixo que és bo de tenir en compte en processos de reconstrucció que les coses potser no aniran exactament com jo em penso. És bo suggerir a la persona que tenc, a la persona que acompanyo, que hem d'estar preparats per un pla B, que potser alguna cosa es pot trossar per al camí, perquè això també fa que el sentinella interior estigui preparat per si el resultat no és l'òptim. Per tant, l'obstacle mai és el pensament negatiu. L'obstacle, en tot cas, és el pessimisme, que és la pitjor de les visions possibles. I quina pitjor visió hi ha que la de sentir que no puc fer res per canviar la situació pròpia del victimisme. Això, el victimisme i el pessimisme acostumen a anar íntimament connectats. Bé, dit això, en els processos de resiliència és imprescindible que el subjecte, una vegada remunta, una vegada ja sent que s'està convertint en una versió millorada d'ella mateixa, ha de captar que apareixen dos fenòmens. Primer, l'explicaré en detall, s'hi ha de poder reconèixer. Mal procés de resiliència serà aquella persona que diu abans era una persona que confiava en tothom, era una persona de bona pasta, era una persona que de seguida m'obria, era una persona que m'entregava, era una persona generosa. Em vaig trobar en una situació molt difícil, situació que em va deixar tocat i enfonsat, i ara m'he girat com un mitjó, he fet un canvi radical i ara només penso en mi, ara només em preocupo per les meves necessitats i ara no confio en ningú. En aquest canvi, aquest individu, d'entrada, és difícil que es pugui reconèixer. Hi ha hagut un trencament absolut amb la persona que era abans. Això veurem d'aquí uns minuts que no és un bon senyal. I el símptoma és que no es pot reconèixer. Nota que hi ha una fragmentació. I segon requisit, s'ha d'agradar. I probablement no s'agrada. Una persona que ha fet el canvi que acabo d'explicar probablement no s'agrada. Certament és un canvi adaptatiu que no es pot considerar resilient, però sí que és un canvi adaptatiu, s'hi ha fet el que ha pogut. Ara, per què no es pot considerar òptim? Perquè si torna a ser la persona que era abans, no sobreviu. Si es queda amb la persona que ara que és, no s'agrada. Això què implica? Que en els processos de resiliència, com que m'hi haig de poder reconèixer, no haig de trencar amb el meu caràcter anterior de manera absoluta, sinó que aquelles parts de mi que es havien manifestat de manera excessiva, unidireccional, automatitzada, que no era capaç de controlar, s'han de poder manifestar d'una manera més equilibrada.
I què vol dir que s'han de manifestar de manera més equilibrada? Que han de poder quedar compensades amb trets aparentment contradictoris. És a dir, abans era una persona que me'n fiava de tothom, abans era una persona que de seguida m'obria, i ara, en canvi, sóc una persona que d'entrada recelo. Sóc una persona que, arrel del que m'ha passat, perquè sí que hi ha un abans i un després del que m'ha passat. Un abans i un després sí que hi és. Ara, a partir del moment que hi ha hagut aquesta situació de reconstrucció, jo d'entrada, com he dit, recelo, no m'entrego a la primera, però a la que hi ha algú que veig que hi puc confiar-hi, a la que hi ha algú que em dona mostres de que val la pena fer-hi confidències, val la pena obrir-me, ho faig. Per tant, què vol dir? He deixat de ser una persona confiada? No. M'he convertit en una persona confiada, recelosa. És a dir, sóc capaç de tenir un tret que abans no tenia, que és aparentment contradictori, com és el fet de ser recelós, però que sóc capaç d'integrar-lo amb el que tenia abans. D'aquí que com a professional és de vital importància suggerir, apuntar, convidar a que la persona que està fent un procés de reconstrucció, que potser encara ni tan sols es pot anomenar resilient, convidar-lo a tirar endavant en noves actituds, que si l'altre diu, oh, és que jo no sóc així, jo això no ho he fet mai, jo això no m'hi sento, no m'hi veig fent això, no va amb la meva essència. Bé, es tracta d'incorporar-ho, no es tracta de deixar de ser el que era abans. Malament, si la persona atesa té la sensació que per fer un procés de reconstrucció resilient, que segur que li serà saludable, ha de mutilar parts d'ell. És important que se li suggereixi que en aquesta versió combinada millorarà com a persona. No perdrà recursos, al contrari, en guanyarà de nous. I els d'abans els podrà activar, però quan sigui necessari. Això què vol dir? Que la persona resilient ha de tenir un caràcter complementari, aparentment contradictori, per això s'anomena caràcter paradoxal. Una paradoxa és una contradicció només en aparença, per tant, un caràcter complex, paradoxal, compensat. Per què? Perquè si sempre confio en tothom, o si sempre m'obro de seguida, o si no tinc un no per ningú, per posar 13 exemples que van en una línia molt semblant, què estic manifestant? Una conducta unidireccional, sempre faig el mateix, no reprogramable i, per tant, fora del meu control, perquè la tinc automatitzada. Conducta unidireccional no reprogramable que, per tant, jo no puc dominar, em pot. D'aquí aquesta importància com a professionals de sempre celebrar, convidar que adaptin noves actituds perquè com més trets complementaris tinguin, millor que millor. Persones que han estat excessivament generoses, doncs que aportin trets, actituds a partir d'ara un punt egoistes. Perquè precisament si són persones egoistes que en certs moments ara veuen que han de mirar per ells, vol dir que en aquest procés de reconstrucció se'ls allargarà probablement l'esperança de vida, tindran més salut mental, tindran més salut física i psíquica i, en conseqüència, què vol dir? Que gràcies a aquest egoisme tindran més temps per ser generosos, per dedicar-se al seu entorn, per donar-se als altres.
També és bo que com a professional, lligat amb aquest eix que havíem parlat del compromís inicial, és molt important que sempre que una persona acompanyada digui, en lloc de dir això és difícil, a mi em resultarà difícil, o no em veig en cor, en lloc de dir això és impossible, celebrar-ho. En lloc de qüestionar-li, de dir, home, ens hem de posar en positiu, o ja veuràs que t'ajudarem, primer de tot, celebrar-ho. Per què? Perquè ha passat d'un anàlisi objectiu, això és impossible, això és difícil, això no es podrà fer, a una percepció subjectiva. Negativa, d'acord, però responsable. Perquè ell ha dit, això em costarà, no em veig en cor, no crec que ho pugui fer. Celebrar-li això. Dir, bé, mira, me n'alegro que sigui sincer, m'agrada doncs, que t'obris, que posis les cartes sobre la taula, que diguis com ho veus, estem aquí per ajudar-te, estem aquí per acompanyar-te, per donar-te un cop de mà, per activar els recursos que facin falta, estarem al teu costat. Un altre aspecte imprescindible en els processos de resiliència és que l'individu ha de ser capaç de trobar un sentit al que li està passant. És un procés que ve darrere el repte. És a dir, una vegada que m'he plantejat aquest repte, aquest desafiament, a mesura que vaig fent aquest procés de reconstrucció, que necessàriament passarà a vegades per un moment de dol, d'enfonsament, en casos més aguts de depressió intensa, en el moment en què em vaig refent, que veig que vaig superant el repte, jo necessito trobar un sentit a tot el que està passant. El quiro mestre en tot això, per citar doncs, un autor, era Viktor Frankl, el creador de la logoteràpia, que aparentment, quan sents aquest terme, logoteràpia, de seguida penses, la teràpia a través de la parla. Doncs no. La teràpia a través de la cerca del sentit. Perquè és cert que una vegada ja he fet la remuntada, moltes vegades dius, ara a mi em falta trobar-li un sentit, trobar-li un significat, trobar-li una explicació. I aquest sentit, en la immensa majoria d'ocasions, acostuma a ser personal i intransferible. Això és molt important també que com a professional pugui fer aquest procés d'ajudar l'altre. I això què et sembla? Com ho veus? O per què et sembla que ha passat? O per què creus que t'està dient la vida en aquests moments respecte a això que ha passat? Buscar inclús, si cal, el transcendent. Que el transcendent és qualsevol cosa que va més enllà de nosaltres. És a dir, allò que va més enllà de nosaltres, que podria tenir una dimensió doncs, ultraterrena, o que podria ser simplement allò que va doncs, en el meu entorn més immediat. Un clàssic, això de trobar el sentit, és simplement dir, bé, doncs tot això veig que haurà servit perquè la meva família o els meus fills estiguin millor. Haurà servit perquè així ara doncs, la meva parella doncs, entendrà tot això que abans no entenia, tot això que ens ha estat succeint. En processos de resiliència avançats, i ara remarco que entro en un altre àmbit, en processos de resiliència avançats, allò que m'ha creat un xoc traumàtic es pot acabar veient com una benedicció. És a dir, no tan sols m'he convertit en una versió millorada de mi mateix, sinó que, a més, si haig de triar entre la persona que era abans i la persona que ara soc, realment no tinc dubtes. Em quedo amb la que soc. No vull tornar
a fer la d'abans. I, per tant, com us deia abans, segur que hi ha un abans i un després de la situació traumàtica. Doncs aquest després el veig com una cosa que s'ha convertit en un gran bé, encara que durant molt de temps m'hagi deixat enfonsar. Això no són processos que convido a insinuar a les persones ateses en moments que puguin estar molt tocats i enfonsats. Però sí que quan ja han començat a trobar un sentit, el que els hi ha passat, quan ja no ho veuen la situació adversa ni com un càstig, ni com una maledicció, ni res de tot això, sí que es pot insinuar que potser fins i tot ha estat un bé o una benedicció. Un altre element en processos de resiliència avançada és que fins i tot hi ha agraïment. El que sí hi ha sempre en un procés de resiliència és aprenentatge. No tindria massa sentit que jo us digués he passat una situació terrible, que m'ha costat refer-me en ben bé un parell d'anys. Me n'he refet, m'he convertit en una persona més madura, més competent. Ara, què he après? Res. No tindria cap mena de sentit. Sempre hi ha aprenentatge. Ara, no necessàriament té per què haver-hi motiu d'agraïment. Què vol dir això? Que entrem en un tema espinós. A vegades, amb tota la bona intenció, demanem que l'altre agraeixi si hi ha hagut aprenentatge. És a dir, has après, Sí, doncs ja que has après, has d'agrair. Doncs no necessàriament. No necessàriament. Hi ha casos que es veu claríssim. Tindria sentit que jo digués, mira, he après molt de tot aquest procés traumàtic que he viscut perquè s'ha mort la meva família en un accident de cotxe i també doncs agraeixo aquestes morts per tot el que he pres, que no tindria sentit aquí que hi hagués agraïment, doncs ja està resolt. Per tant, a vegades aquestes ganes compulsives de fer que l'altre hagi d'agrair doncs poden afectar el vincle professional que mantinc amb ell. Una cosa és que es fixi amb el que ha après, això sí que és important, perquè el que ha après li pot ajudar a trobar un sentit, però no necessàriament doncs, exigir que hagi d'agrair. Ja arribarà el moment, potser d'aquí uns anys, que a més de veure que ha après, agrairà. Una altra opció, que seria errònia en aquest acompanyament més verbal, és a vegades deixar caure la idea de que si a l'altre li ha passat és perquè ho havia d'aprendre a través d'aquest xoc, ho havia d'aprendre a base d'hòsties. Jo ja entenc que és difícil que se li digui obertament com a professional amb un usuari, però sí que a vegades es poden deixar caure una mica d'aromes d'aquesta fal·làcia, de que ho has après d'aquesta manera perquè era de la manera que havies d'aprendre-ho, no necessàriament. Però sí que, en canvi, a l'hora de connectar-se amb l'eix del repte, a l'hora de trobar un sentit, sí que es pot deixar caure en certs moments, quan m'entrevisto amb algun usuari que està intentant fer un procés de reconstrucció, deixar caure alguna cosa així com vés a saber si potser aquesta situació hi havies de passar perquè això t'ha ajudat a aprendre'n, però sempre com una possibilitat. Per què? Perquè tot el que comunicativament vagi lligat amb un potser, a lo millor, podria ser, vés a saber, tot això convida que l'altre prengui una orientació interna i ell decideixi si s'apunta en el repte de decidir si realment ho havia d'aprendre per aquell camí o si hi havia altres possibles. I ara m'aturaré un moment
per preguntar, tal com ha dit, en Lluís, si hi ha alguna intervenció. Doncs ara porto uns 35 minuts aproximadament. Voldria saber si hi ha alguna intervenció que hagi arribat i si no, aniré tirant. Molt bé. Doncs la veritat és que sí. Tenim un parell d'intervencions. Una que ha arribat, en realitat ha arribat aquests últims dies a través de les persones inscrites que han fet comentaris i que ens pregunta, més aviat demana recursos, com desenvolupar processos resilients en l'àmbit de la intervenció social davant del poc reconeixement que el sector té i la manca de recursos en comparació, per exemple, amb sectors com el sanitari o com l'educatiu. Com desenvolupar processos resilients? Aquesta és una de les preguntes. Vols que te les passi totes o pots Mira, responent? començo per aquesta, Lluís, començo per aquesta. Davant de la manca de recursos, és de vital importància partir de la base que la persona que té caràcter resistent i que, per tant, és apta per fer processos resilients, no té escrúpols, i dic la paraula precisa, no té escrúpols quan veu que ha arribat al límit de o bé agafar-se una baixa temporal, demanar un canvi de plaça o inclús canviar de sector. Això és una resposta, em sembla, ajustada a la realitat. Perquè una cosa és la primera part de la pregunta, que ara ja ens hi posarem, i l'altra és dir, home, és que em falten recursos i per tant no dono l'abast. Doncs molt bé, acceptar internament que tinc uns límits i per tant arribo fins a un moment determinat i no tinc per què poder-ho abarcar tot. El fet d'acceptar que pot haver-hi un punt que m'hagi de plantar, de dir, necessito oxigen, i per tant agafo una baixa i a veure si a base de baixes, que no són excuses, sinó que estan justificades, a veure si es donen més recursos o simplement, mira, em dedico durant uns anys a fer una altra cosa i ja tornaré a fer intervenció social. Perquè algú podria dir, home, així té truco això. Així resulta que la persona resistent, que és la apta per fer processos de resiliència, està disposada a canviar de sector quan li convé. Doncs sí que té truco. Perquè una de les conductes més perilloses que es pot arribar a tenir, que impedeixen el procés de reconstrucció resilient, és dir, jo no tiro la tovallola per res del món. No tiro la tovallola per res del món i quan arriba un punt que augmenten les demandes, es retallen els recursos i ara se suma que tinc problemes a casa familiars que fan que no tingui l'energia que disposava fins ara, és quan arriba a la conclusió de que no és que tiro la tovallola, és que m'han derrotat. Per tant, me'n vaig amb la cua entre cames. Bé, doncs, per estalviar-me aquesta sensació, el punt de partida, si no inicial, que haig de poder obtenir sobre la marxa, és dir, no, jo quan vegi que arriba un punt que ja no dono l'abast, diré, fins aquí arribo, i si cal demanar doncs, un canvi de funcions, un canvi de lloc, o fins i tot deixar-ho per un temps, ho faré. I no tindré la sensació de derrota. No és que hagin pogut amb mi, és que jo he decidit que fins aquí hem arribat. Això no és un procés d'autoengany, és un procés de realisme, perquè al contrari és caure en fal·làcies omnipotents de que jo puc, fins que acabo patant i després m'han acabat derrotant. I la primera part, si me la pots repetir, que era més centrada en temes interns, que era com, digue'm. Ara, com que has tret el micro, perdona, Lluís, com que has tret el micro, ara no et sento. Sí. Perdó. Sí, és com desenvolupar processos resilients davant del poc reconeixement del sector de la intervenció social. Un recursos i l'altre reconeixement global. Clar. Com que això ja lliga, Lluís, amb el que he dit molt al principi, connectat amb una intervenció
amb una pregunta que ens havien fet abans de començar la conferència, que ens havien fet arribar fa uns dies. Clar, és que ja va lligat amb les meves condicions laborals. Per tant, no hi ha reconeixement. Què vol dir? Que jo haig de tenir una capacitat d'automotivació extra cercant-li el sentit pel que jo estic fent. No se'm reconeix? Doncs què hi farem? Preferiria que se'm reconeix? Oh, i tant. Molt millor que se'm reconeix. No se'm reconeix? Doncs mira, què hi farem? Dius, home, és que això va lligat en què després, com que no hi ha reconeixement, se'ns donen menys recursos. Clar, doncs arribaré fins on podré. Perquè jo no tinc la capacitat de fer que l'entorn em reconeixi una feina que jo faig. Si l'entorn ha decidit, doncs que s'ha de reconèixer més altres professions. I per tant, l'única manera de sobreviure és ser capaç de trobar un sentit que obligatòriament m'ha de transcendir. Ho he mencionat fa un moment, però hi podré insistir-hi. Allò que em transcendeix, que va més enllà de mi mateix i que per tant sento que reverbera, és el que em pot donar automotivació. Vull aclarir un petit detall sobre això de l'automotivació. Hi ha moltes vegades la fantasia de que hi ha gent que l'has de motivar i hi ha gent que s'automotiva. En realitat, tots els processos psíquics són d'automotivació. Jo no tinc la capacitat de motivar ningú. Va lligat amb la primera part de la conferència. Jo, en tot cas, llenço la canya, suggerint, proposant, convidant, i l'altre mossega l'am, i per tant és l'altre que es motiva, gràcies a mi, però és l'altre que es motiva. Aleshores, quin tret té la persona de caràcter resistent que el fa diferent del que no ho és i que pot fer aquest procés de resiliència quan es nota que s'està enfonsant? Que depèn menys dels estímuls externs a l'hora d'automotivar-se. Per tant, quan he dit que té una capacitat extra d'automotivació, ho deia amb el sentit que si no trobo elements de fora que em resulten estimulants, com és el reconeixement, ja els trobo en el meu interior. Però per això ens ha de quedar clar, ho dic també veient la teva cara, Lluís, ens ha de quedar clar que és una fantasia això de que tinc la capacitat de motivar els altres. Des del punt de vista psíquic, sempre és l'altre que es motiva. El que passa és que és veritat que si jo no hagués estat allà, entrevistant-lo, llançant-li la proposta, acompanyant-lo, estant per ell, l'altre no hagués fet el procés sense mi. És veritat això, però el procés l'ha fet ell. Qui s'ha motivat és ell. No l'he pas agafat de l'orella i l'he portat fins allà. El recorregut l'ha fet ell. La persona resistent té un dipòsit de combustible extra amb energia autogenerada que, per tant, no necessiten allà a la benzinera, allà a carregar-se del combustible, sinó que se'l genera ell mateix. I, per tant, és que l'entorn no em reconeix. Molt bé, ja em reconeixeré jo mateix. Ja ha començat dient, home, si l'entorn em reconeix millor, em donarà més recursos. Segur que una cosa va lligada amb l'altra. Poc reconeixement, menys recursos. Segur. Per tant, una cosa és que per manca de recursos jo arribo a un punt que dius ja estic a punt de cremar-me, no em vull arribar a cremar i per tant plego. Plego o agafo un descans o agafo una baixa. I l'altra és que sempre hagi d'estar pendent que per sentir-me estimulat l'estímul va de venir de fora. No, l'estímul ha de venir de dins. Plantejo ara, Toni, un altre comentari que va en aquesta mateixa línia, Endavant. però des d'un punt de vista més intern. És una companya, una assistent a la conferència que se sent
poc valorada a la seva feina, poc valorada, poc reconeguda, i hi posava un cas, un exemple de promoció d'una altra persona que potser, que potser amb ella li hagués agradat fer aquesta promoció. Com resistir i si es pot superar o podem aprendre alguna cosa d'aquesta situació. I dic que lliga per això de la motivació, de l'automotivació. I acaba el seu comentari dient que continuo en resiliència forçant-me a no ser qui soc de forma natural com a estratègia. Què en penses tu d'això, Toni? Forçant-me, diu que està forçant-se a ser qui no és de manera natural. Val. Sí. Si cal algun aclariment, ara en tot cas, com que hem dit al principi, li podem donar pas per canal de veu. Dir d'entrada, mentre anem cercant aquesta persona, si vol aclarir això de natural, que aniria millor que ho aclarís de viva veu, dir que, esclar, és més fotut quan és l'entorn professional que no et reconeix. O sigui, una cosa és l'entorn social i l'altra és quan dius, home, és que no m'està valorant l'equip, o el cap d'àrea o la persona que m'hauria d'estar valorant. Aquí què vol dir? Clar, demana una doble dosi de capacitat de trobar-li el sentit, perquè dius és que ja no és que no ho valori l'entorn, és que no ho valora qui hi ha dins. I ara hem de dir un detall important. Els processos de resiliència han de reunir uns requisits molt importants. A part de que ja ha dit que un s'ha de poder reconèixer amb aquesta reconstrucció que ha fet i s'ha d'agradar, el procés de resiliència no pot ser autodestructiu. Ni pot ser pervers, ni pot ser disfuncional. És a dir, no pot ser que m'estigui fent mal a mi mateix. No pot ser que estigui fent mal a un altre, ni pot ser que estigui fent coses que no toquen, que seria el cas del disfuncional, que és un gran calaix de sastre que s'interessa, ja posaré uns quants exemples. Què vinc a dir? Que si en aquest cas l'equip no la valora, quan els disfuncionals en aquest cas són els de l'equip, i ella sent que això li està resultant destructiu, estar-se'n allà, no és saludable per a ella mantenir un lloc de treball en un lloc on l'equip no li està valorant la feina. I per tant el convenient, el més saludable, seria buscar un altre equip. És molt difícil fer un procés de reconstrucció resilient on noto que minusvaloren i he donat per suposat que aquesta sensació que tenen de que no la valoren no només és certa, sinó que és encertada. Perquè ja saps, Lluís, que jo em puc sentir una cosa i que no s'ajusta a la realitat. Parteixo de la base que és una sensació que sent que s'ajusta a la realitat. I això implica renunciar en aquella idea de que mai s'ha de tirar la tovallola. Per tant, és molt important aquesta flexibilitat de dir no és que arriba un punt que me fan fora, no, és que he decidit que ja no vull treballar amb aquesta gent i aguantaré, resistiré fins que trobi una cosa millor. Però aquí no m'hi vull acabar coguent, perquè és que puc desenvolupar una cosa que no és matèria d'aquest curs, que és la síndrome del cremat per al treball. Antònia, estàs... Hola. Endavant, Antònia. Doncs, bueno, d'entrada molt agraïda per la teva conferència. Gràcies. Ara no et veig, ara et veig. Sí. Clar, t'estic escoltant, a més, de manera molt atenta. Jo sóc una persona que, bé, he aconseguit reconeixement, tant per part dels usuaris, com penso que mi mateixa jo entenc la meva vàlua, crec que sóc realista, hi ha coses que bé, doncs he de millorar, evidentment. L'equip sí que m'ha recolzat
almenys de manera sempre, bueno, de manera informal, però quan arriba el moment doncs estic en una estructura en la que a més la meva cap havia estat molt amiga meva i havia entrat al lloc de treball perquè jo l'havia proposat. Sí. Llavors, sí. Llavors, clar, jo ara mateix... Perdó que te talli, Antoni, era aquell problema que deia en Lluís de la promoció, tota aquesta qüestió que ara te trobes... Sí. passant... Llavors, quan arriba el moment, doncs l'equip em diu, mira, presenta't perquè ho veiem clar, creiem que pots fer molt bon paper i bé, no fan una convocatòria oberta, es fa una promoció d'aquella manera, bueno, d'aquella manera s'ha dit, i bueno, entra una altra persona i a mi tampoc, vull dir, se'm seu com a treballadora i se'm diu, mira, doncs hi ha coses que fas bé, hi ha coses que no tan bé i per tant hem pensat que un altre perfil podia funcionar millor. Clar, en resum, clar, jo faré 29 anys com a treballadora social, vaig començar als 25, he dedicat, podria dir, un 80% de la meva vida a la feina. No ho he fet per promocionar-me, però clar, ha arribat el moment, tenint la preparació, la formació i el recolzament de l'equip, jo no podia esperar el resultat que hi ha hagut. Tot i entenent que soc a una administració i entenent que hi ha coses que no sempre tenen a veure amb la capacitat o hi ha coses que tenen que veure amb el meu caràcter, que sóc una persona que no sóc massa sumissa. Doncs ha quedat clar, Antoni, mira, si vols parar un moment al micro, jo et dono una resposta àmplia i si vols al final podràs afegir alguna nota, si cal algun aclariment més. Et puc donar una pauta que t'ajudarà a patir una mica menys, I és lligat amb això de l'eix del compromís que dèiem abans, és considerar el que ha passat com un resultat indesitjat. Això és claríssim que és un resultat indesitjat. Ara, no pas com una injustícia. És a dir, hi ha un pensament, una fal·làcia, per tant, una fal·làcia és una falsa creença molt reiterada, que és la fal·làcia de justícia. En què consisteix? Davant d'un resultat indesitjat que em fot, perquè evidentment, com tu dius, hi ha unes expectatives, aquesta persona havia entrat a través teu, tu portes 29 anys a la feina i vulguis que no, havies esperat que fos un altre resultat, és habitual que davant d'un resultat inesperat que em fot i molt, acabi afegint més patiment del necessari. I què seria? Doncs de considerar que a sobre tinc un resultat indesitjat, a sobre estic patint una injustícia. Quan en realitat no és tal. Una injustícia seria en el cas de dir, mira, tu la que portis 29 anys et podràs promocionar segur fent aquesta feina. O tu, a la que portis uns anys determinats, tindràs un resultat que serà aquest. Com que no és el cas, no has patit una injustícia, has patit un resultat indesitjat. Ho deia, per tant, perquè és molt fàcil en aquestes situacions, o haver-hi el vincle amb aquesta persona que era amiga teva, de sentir-me víctima. No victimista, però sí de sentir-me víctima, que en aquest cas no és el cas. Per tant, crec que pot ser útil internament dir, bé, un resultat que em costarà de digerir, hauré de fer un treball intern, em fot, em frustra, però no cal afegir més dolor a la frustració que sentir-me víctima d'una situació que no és tal. Això pot ser útil a tu i també a les persones que puguis atendre, perquè si et serveix a tu, segur que els servirà a ells. Si vols fer algun petit matís, connectant el micro un moment, o que et tornin a donar pas, doncs ho pots fer. Sí, doncs, bueno, no vull acaparar massa atenció. No, realment sí que és veritat que he hagut de fer tot un treball, o sigui, una part personal que tenia que veure amb el vincle i una altra part, doncs, just això, no? El tema de la injustícia. Vull dir, a la que creixes, a la que madures,
saps que les coses no funcionen d'aquesta manera, no? Tu Clar. saps que no, que això de la justícia i més aviat és que funcionem més com Clar. justicieros que com justos, no? Aquí Però... està. I per tant, perdona que detalli, Antoni, insisteixo que no s'ha donat una injustícia en el teu cas pel que m'has explicat. No s'ha donat una injustícia, s'ha donat un resultat indesitjat. Això et farà estar millor? No, però pot ajudar-te a sentir-te una mica menys malament, deixant d'afegir malestar, de dir, a sobre de què m'han fotut, a sobre soc víctima d'una injustícia. No, ni hi ha injustícia ni ets víctima. Ara, frustra, i tant que sí, perquè hi ha unes expectatives i burro seríem si diguéssim, és que has de treballar sense tenir expectatives. Això és una estupidesa. Tothom té expectatives perquè té necessitats. No s'han complert i fot. I per tant ara el procés és de reconstrucció, de veure com poder-ho afrontar a partir d'ara. Antònia, hauré de fer com els programes radiofònics. Sí, Que sí. hem d'acomiadar-te, Moltíssimes gràcies, Res, Antònia. Moltíssimes gràcies. A tu, que vagi bé. Lluís, tenim alguna cosa més? A banda de les preguntes que s'han fet durant el procés d'inscripció, avui ja no en tenim més comentaris al xat. Vale. Hi havia una persona que havia fet una pregunta que era, recordaràs, Lluís, que em vaig demanar a veure per on podia anar la cosa, que deia què fer internament quan estic atenent amb una persona, veig que és racista i que m'interpel·la, el seu racisme m'interpel·la. Que no quedava clar la pregunta que feia si era perquè l'interpel·lava a la seva escala de valors, amb la qual l'altre no tenia senyal per poder veure a l'interior de l'altre quina escala de valors tenia, o si era que l'interpel·lava perquè dius, home, aquest està atacant a les persones negres i jo ho soc, per exemple, o està atacant en un col·lectiu i jo en soc. No sé si aquesta persona, no sé si dels que estan connectats si podria ser-hi o si pogués enviar un senyal per al xat, si esperarem uns breus segons, a veure si pogués donar algun senyal en el xat i si no, doncs respondre que també aniria lligat amb el que... És una qüestió complexa que sí que requeriria un aclariment previ. Un aclariment, i que en tot cas, si és que l'interpel·la respecte a la seva escala de valors, realment l'altre no té una bola de vidre per saber quina escala de valors té l'altre i per tant, mira, va inclòs en el sou. Des del punt de vista que dèiem dels processos resistents, que no resilients, no crec que sigui traumàtic atendre algú que m'interpel·la amb el seu racisme. Aniria lligat amb el repte, aquella qüestió de dir quin recurs puc arribar a obtenir que fins ara doncs, no tenia. De fet, aniria lligat amb una cosa que puc afegir, perquè m'has dit, Lluís, que allà un quart podríem deixar-ho, queden 4 minuts. Introduirem un tema final a l'espera de si hi ha alguna cosa més, que és que en processos de resistència i resiliència avançada és bo desenvolupar un element anomenat la serendipitat. Aquella capacitat no tan sols d'afrontar la situació traumàtica, sinó de ser capaç de trobar una oportunitat que fins ara no havia aparegut. És a dir, em trobo en una situació inesperada, que em frustra, que em xoca, que em fot, la mateixa que ens ha explicat l'Antònia, que ha participat fa un moment, i fer-me la pregunta. Això ha obert alguna oportunitat que abans no hi era? Això ha generat una possibilitat d'aprenentatge que abans no hi era? Aquesta situació em pot obrir algun camí que fins ara no havia vist, però sempre amb el pot. No afirmant-ho, allò de dir, segur que aquí hi ha alguna situació... No, perquè després tindré 2 problemes. Això ara li digues a l'Antònia. Antònia, és que això ho has de viure com un procés de creixement. És que això ho has de viure com una oportunitat. L'Antònia tindrà 2 problemes. Un, digerir tot el que li ha passat i
forçar-se contra ella mateixa a veure com, carai, busca un camí que no hi ha maneres de que trobi, perquè és que potser no hi és aquest nou camí. O que ha d'aprendre una cosa que potser ara no toca aprendre, potser l'ha d'aprendre d'aquí 2 anys. Per tant, sempre en forma de pregunta i com a possibilitat, com a suggeriment. Dirigir cap a un mateix. Aquesta persona que està interpel·lant el meu racisme m'està oferint alguna possibilitat, o jo hi veig alguna possibilitat de treballar algun recurs que fins ara no havia treballat. Em pot suggerir algun aprenentatge que fins ara no havia après? El fet de que llanci aquestes preguntes m'ajuda a treballar l'eix del repte i també fa que part de l'energia emocional que estic invertint, que em genera dissonància cap al que em diu, es desviï cap a un procés intel·lectual que em serà favorable. Perquè com que no hi ha recursos il·limitats en un organisme limitat, no puc invertir la mateixa energia frustrant-me, indisposant-me, indignant-me contra aquest que m'interpel·la, si una part de l'energia la dedico en un procés intel·lectual de llançar-me preguntes a mi mateix, que d'entrada ja faran que em senti menys malament. Una mica com l'Antònia. Potser no em sentiré més còmode, però em sentiré menys malament. Amb la qual cosa què vol dir? Que hi ha control. Hi ha control. L'estat intern el puc controlar, el que em faci l'altre no. Per tant, si em trobo una mica menys malament, vol dir que ja hi ha control. Molt bé, molt bé. Sí. Ai, perdona, acaba, Era que te volia afegir una petició de públic de la Meritxell que ens diu si has publicat sobre aquest tema o sobre temes similars. No. Si us plau, que és el moment també de que facis promoció de les teves publicacions. Meritxell, t'haig de dir que soc mandrós a l'hora d'escriure, a mi m'agrada molt parlar i a ser possible amb intervencions, perquè si em sento gaire estona em canso, i per això em va bé que hi hagin intervencions, perquè m'agrada molt interactuar. En Lluís, com bé sap, jo només he fet una publicació amb un altre company, a 4 mans, sobre les relacions tòxiques i destructives, que és el de Llops i Caputxetes, publicat el 2019, exhaurit en aquests moments, i per tant es pot trobar a les biblioteques, es pot trobar en el Dixit. No he publicat res més. Sí que està centrat en les relacions tòxiques i destructives i sí que hi ha alguna part de tot això que estic explicant, però sobre això de moment no he publicat res, m'hi hauré de posar-hi, Possiblement el tenim a la lleixa que tens aquí darrere, Toni. Sí, possiblement. Jo a casa he de dir que tinc un exemplar dedicat a teu d'aquest llibre i que us recomano. De Llops i Caputxetes, l'editorial Gregal. Correcte, l'editorial Gregal, correcte. Molt bé. Mira, ja t'ho hem posat aquí també en el xat, per si algú ho pot rescatar. Perfecte, molt bé. Alguna qüestió més? Doncs jo diria que ja ho tenim tot, Toni. Temps, podem esperar uns segons per si algú està apuntant alguna cosa. La Meritxell. Sí, és veritat, llàstima que sigui vendrós. És un aspecte que haig de treballar, Espero que no ho faci a l'hora de jubilar-me, espero fer-ho abans d'escriure alguna cosa més. Tens raó, Meritxell. Estic també a la vostra disposició, Em podeu trobar, us passo el correu electrònic personal tverdera@hotmail.com, una T de Toni, Verdera, tal com surt escrit aquí, @hotmail.com. Estic a la vostra disposició per al que calgui. Gràcies, resultat desitjat. Sí, senyora Antònia, molt bé. Mira, això que estava comentant ara del resultat desitjat, que a vegades pot semblar que estem jugant amb les paraules. Faig aquest afegitó. Aquelles persones que es mouen amb l'eix de fracàs-èxit, fracàs-èxit. Doncs home, des d'un punt de vista resistent i resilient, sempre és molt millor parlar de resultat desitjat, resultat indesitjat. Per què? És clar, un resultat indesitjat, aquí darrere hi ha un subjecte que desitja i no desitja. Qui? El subjecte. I per tant algú dius, home,
és que això no és pas un fracàs, és que això no t'hauries de queixar perquè n'hi ha que estan pitjor. No, és que no dic que sigui un fracàs, dic que és un resultat indesitjat. A mi no m'agrada. Igual que en d'altres casos algú dirà, home, això és un èxit, això total. No sé si és un èxit, però per mi és un resultat desitjat. I ajuda també, i de cares a les persones ateses, també a que una part d'assumir la responsabilitat, dius, home, si recullo gaires fracassos, m'acabaré sentint un fracassat. En el pitjor dels casos, si recullo molts i molts i molts resultats indesitjats, seré un frustrat, però no un fracassat, no un fracassat. A banda de que el resultat indesitjat suggereix que es pot reconduir i que és indesitjat ara, però que pot arribar a ser desitjat més endavant. Connectat amb el que dèiem abans, dius, home, estic treballant amb una manca de recursos, amb una manca de valoració per part de l'equip, que dius tu, jo no ho vull, això, no ho vull. En un altre moment sí que podia treballar d'aquesta manera, i jo en aquests moments no. Per tant, jo ara no ho vist com un fracàs, ho vist com un resultat indesitjat. No m'agrada a mi, i per tant vaig a buscar resultats desitjats. Per tant, aquest joc del llenguatge internament, que no és un truc, no jugar amb les paraules, també ajuda a reconfigurar sutilment el sistema de creences i en fa una persona més forta, que és el requisit imprescindible per fer processos de resiliència òptims. He dit, ja no tinc res més a afegir. Molt bé. Doncs mira, aquí en el xat ja t'han penjat el llibre i per descomptat que el podeu agafar a la nostra biblioteca, a la biblioteca Dixit. D'acord. Doncs bueno, jo diria que ja ho deixarem aquí. Donar-te les gràcies per aquesta magnífica conferència. Toni, ara si ens permets te convidarem a berenar. Gràcies i gràcies per convidar-me. I seguirem xerrant d'aquest tema tan apassionant, tan interessant. I per la meva banda també desitjar-vos des del Dixit Girona i des del Dixit en general, desitjar-vos a totes i a tots doncs, un bon Nadal, que ja es pot desitjar. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies. Vinga, bona tarda. Adéu.